Bona tarda a tots. Ja em coneixeu perquè m'han presentat, no cal que digui res més. Soc aquí per fer-vos la presentació d'aquest llibre que tinc el gust d'estrenar avui aquí amb vosaltres i faré un breu resum. Com que no tinc gaire temps, vaig per feina. Més o menys, em coneixeu gairebé tots, aquí he presentat al llarg d'uns anys els meus estudis, aquí és on he après a fer els articles, amb 11 anys i amb l'ajuda dels correctors, el mestre Pep Maioles, en Francesc Magrinyal, el lletanista de la casa, que m'ha traduït molts textos de llatí. He de dir que sempre he sentit la llibertat d'escollir el tema i de fer-lo al meu aire. Ara m'he decidit a recopilar tots aquests treballs en un llibre per tenir una visió de conjunt de tot el que he fet i per poder fer neteja de papers que ja em convé. Us explico. El contingut del llibre comença amb un pròleg de l'amic Pep Maioles, em dedica un perfil explicant el tarannà que ha vist en mi i la meva particular manera de treballar, diferent de l'estil de la casa. He de dir que l'encerta de ple i que li agraeixo molt la seva visió realista. Cadascú és com és. Jo he treballat de la manera que em van ensenyar quan estudiava perquè no sé fer-ho d'altra manera. A continuació explico com va anar això de ficar-me en aquest embolic de remenar a dins de la història de Catalunya i parlo succintament del contingut per blocs temàtics. A partir d'aquí comença ja el gruix dels articles. En general, he seguit més o menys un ordre cronològic en l'exposició. Jo em vaig estrenar l'any 2013 amb petites i tímides incursions al web. Una carta, una petició, fins que es va publicar el primer article que abans havia presentat al simposi aquell mateix any. I a partir d'aquí ja va anar seguint tot el demés, un o dos per any. El llibre conté 19 articles, uns presentats en simposis i d'altres en conferències, dels quals han sortit publicats al web 15. I, per tant, molts dels que m'escolteu ja els coneixeu. Els quatre restants són nous, de trinca, i tots han estat revisats, corregits, augmentats, particularment un dels últims que, per curioses circumstàncies, he hagut de modificar en la tercera part perquè vaig fer un nou descobriment, la importància del qual modificava seriament les conclusions. I tot això quan ja havia entregat tot l'original del llibre a l'editor. Es va haver de parar tot i apa, posem-s'hi. Faré una repassada ràpida per temes. Els dos primers articles els vaig dedicar al tema estrella d'aquell moment, que era el colom català. El primer inclou un estudi de caire lingüístic d'una cançoneta que es podia haver cantat en llengua catalana a les tres caravel·les que anaven a les Índies. El segon parla de la llegenda del gegant del Pi relacionada amb la rebuda dels Reis Catòlics a Barcelona del pintoresc seguici que portava el descobridor amb un gegant indi que va mesurar les seves forces amb les d'un pagès local, també molt gran i forçut, és un conte. Tot seguit vaig començar a fer-me preguntes sobre temes candents que sortien proposats per en Jordi Bilbeny i també per en Lluís Batlle, arrel dels seus llibres sobre la censura, que em van impactar, i em vaig posar a meditar sobre els llibres i autors censurats en aquells temps. I això va continuar en el fet que moltes obres sobre el descobriment i conquesta de les Índies van quedar amagades durant segles per express interès dels inquisidors i eren descobertes al cap de molt temps, centenars d'anys, en biblioteques llunyanes.
A tot això vaig tenir la immensa sort de descobrir una obra monumental en tots conceptes, com són els quatre grans volums del Tractat d'Harmonia sobre Heràldica, de Jaume Ramon Vila, que havia estat desapareguda durant molts anys i que es donava per perduda. Aquesta obra del segle XVII, per a mi, ha representat un pou sense fons, que encara dura. He trobat diversos temes que m'han ocupat moltes hores i han donat per a 8 articles. I un dels primers va ser la descoberta d'un papa d'origen català, de Pau V, del segle XVII. Hi ha 4 articles que fan referència a la conquesta de Granada amb la implicació segura, però demostrada, de catalans durant més de 10 anys que va durar la guerra. I així ho demostren les cartes que el rei enviava als consellers de la ciutat de Barcelona citades al dit tractat i retrobades a l'arxiu de la ciutat i que contradiuen la brama estesa per la història oficial durant segles que assegura que Catalunya no hi va participar, cosa que evidentment no és certa. Altres temes trobats en aquest manuscrit són els referents als orígens de les banderes pròpies del Principat, la Creu Vermella de Sant Jordi, la dels 4 pals vermells, l'origen de les quals es difumina entre la història i la llegenda, cosa que no queda clara en la ploma del seu autor, en Vila, que certifica que ho va trobar en documents de l'arxiu de Ripoll. Hi ha en aquest bloc un parell d'articles on se'ns fa saber les disputes entre els reis catòlics Isabel i Ferran per guanyar la primacia del ceptre del regne de Castella. Competien entre ells dos, ja que Ferran es considerava més dret que Isabel per ser rei del país veí per línia de descendència directa masculina. I també l'enrabiada de l'historiador que ho descriu al comprovar que en l'escut de marit i muller, l'ajuntar tots dos blasons en l'escut, el lleó i el castell ocupessin el primer lloc d'honor que correspondria als pals catalans per la seva major grandesa i importància, segons en Vila. Passem després a 2 articles sobre pintura gòtica, canviem de registre, tot reivindicant la pertinença de les obres i els autors a l'àmbit de la corona catalana. El cas d'una església perduda dins dels Pirineus francesos, una verdadera capella Sixtina, perquè tota ella està pintada, paret, sostre, i que mostra llegendes en català occità, és a dir, tot això que es veu aquí, unes tires on està escrita una frase en català occità, una raresa molt ben conservada. I l'altre cas, dedicat al gran pintor gòtic Bartolomé Bermejo, que malgrat el seu nom en castellà, va viure i va pintar tota la seva obra en terres de la dita corona, a València, a l'Aragó, on va formar una escola, i a Barcelona, on finalment hi va morir. Reivindico, doncs, la seva pertinença a aquests territoris. I també m'he endinsat dins la biografia d'un personatge occità dels segles XI i XII, Sant Joan de Mata, de família catalana, fundador de l'Orde dels Frares Trinitaris, que redimien captius, i que va fundar molts convents al Principat, un sant català provençal durant segles, que a partir del Concili de Trento el va anar convertint en un sant franco-castellà, canviant la seva història en una entente entre Lluís XIV, el papa de Roma i el rei d'Espanya. Els 4 articles nous inèdits que veuen la llum per primer cop són el que parla de la meva vila natal, Vilanova i la Geltrú, on faig un intent per demostrar que els segles dits de decadència catalana no són tals ni s'aguanten per enlloc en el cas d'aquest municipi per tal que fa el seu creixement físic en població. Aquí veieu la diferència en un segle de grandària del mapa de la ciutat.
riquesa com en cultura i, per altra banda, assenyalo l'expansió dels seus habitants cap a les Índies, en èpoques on els catalans els era prohibit d'anar-hi. Doncs feta la llei, feta la trampa. Es van espavilar, en burlar la vigilància i van fundar allà família, negocis, durant 100 anys. També hi ha un on mostro l'evidència escrita en un document manuscrit de 1599 que Catalunya, on diu que Catalunya és un regne. Ho diu aquí baix. Això que està... Aquí posa regne de Catalunya. Això està abreviat. Perquè així consta el text avalat pel rei Felip II de Catalunya i III de Castella i per signatures de notaris, que veieu més amunt. Es conserva a la biblioteca Víctor Balaguer de Vilanova. I el quart seria la part nova que correspon al final de l'article que parla de la conquesta de Granada, les cartes del rei, aquest que vaig refer a correcuita a última hora i que em va suposar un plus d'emoció i suspense pel caire que va prendre l'assumpte de la descoberta d'aquestes cartes. Aquest és per mi l'article més important del llibre, per tant us el recomano especialment. I això és tot, només em queda dir que l'esperit que ha travessat aquests 11 anys de pertinença a l'Institut Nova Història ha estat sobretot, com ens passa a tots, per contribuir a fer sortir el que hi ha d'amagat encara la història de Catalunya, que hem heretat malmesa, tergiversada i escapçada. Moltes gràcies.